jo soc la Natàlia. I jo soc la Glòria. I ella és la càmera que es diu Irene. I ara us farem un experiment que és molt xulo, que es diu làmpara Davy, que per això necessitarem 2 coladors i 2 matxeros de gas de cuina. Mireu, ara, si inflam la flama aquí davall, què trobeu que passa? A veure, la flama no passa, ara us explicarem per què. La flama no passa perquè aquí dalt el gas no és calent i perquè hi hagi foc hi ha d'haver calor, oxigen i combustible. Clar, si no hi ha calor, no hi ha foc, perquè el calor se'n va pel metall, perquè el metall és un bon conductor del foc. I ara el que farem és trepar el foc. Ara el gas, com que sí que és calent, sí que passa. Ara m'ha tapat el foc. I així és com ho feia en Davy, que era un miner, perquè les mines no hi hagi explosions, perquè s'escapava molt de gas per les mines i allà, perquè tinguin llum, tenien foc, perquè fa així llum. I clar, feia moltes explosions i moria molta gent. I el que es va inventar ell va ser això, que aquí, a més de la vidre, hi tindria que haver una rejilla i així el foc no traspassava i no hi havia explosions. I això és tot. I si voleu fer vostre, endavant.